Per quart any consecutiu al campus del jove jugador d'hoquei patins, Pol Manrubià ha tornat a escollir les instal·lacions esportives de Ripoll. Ho ha fet finalment podent celebrar el campus en dues setmanes, després que l'any passat, a causa de la pandèmia, no pogués ampliar les dates. Una setmana destinada als més petits i la següent als grans. Els participants poden practicar l'esport que més els agrada, alhora que realitzen altres activitats més lúdiques. L'objectiu dels nens és que al final ells no els ensenyarem a jugar a hockey nosaltres, sinó que el que volem és buscar una millora tècnica i tàctica individual, sigui petita o gran, amb coses que els nens puguin endur-se als altres clubs que els hi serveixin per aplicar-les, diguéssim, al seu sistema de joc o al que juguin ells. Però sobretot que s'ho passin bé, s'emportin un bon record de tot. Aquesta ha estat la primera setmana del campus de Pol Manrubià i, tot i la situació de pandèmia, l'organització n'està satisfeta. Vam passar test d'antígens abans d'entrar i la veritat és que molt, molt, molt positiva. Tenim grups de convivència, ho fem tot, penso que molt bé, i trec una valoració molt positiva perquè està sent un campus normal i en bones condicions i l'estem realitzant en èpoques de Covid. També n'estan molt contents els seus participants. Entrenem una hora o mitja hora i després anem a fora. Juguem i anem a la piscina i ens ho passem bé. Jocs, futbol, a tot. I el campus és divertit. Una vuitantena de mans de l'hoquei participaran aquest any del campus.